Lluís, amb Sebastià Darbó. Anem a parlar d'una temàtica que és novedosa. És la primera vegada que en parlem en aquest programa. Anem a parlar de Zen i ho fem de la mà d'un mestre, del Lluís Nansén Salas, mestre de Zen. Bona nit, Lluís. Bona nit. Des de quan et dediques al Zen? Des de fa més de 30 anys. 30 anys? Però si tu et veus jove. Però quan vas començar? Devia tenir 26 anys. 26 anys. Bé, i sabem que a nivell occidental sabem que el Zen és una filosofia oriental, però pot ser també una religió? És o no una religió, Lluís? Bé, tècnicament és una religió, no? És el budisme zen, però també té una filosofia. Ens agrada més parlar de què és una via espiritual, de què és una via d'introspecció i d'autoconeixement i que com a tal es pot considerar les dues coses. La finalitat del Zen, què és? L'autosuperació, què? La meditació? Diríem que és el despertar la nostra ment de tota una sèrie de condicionaments que ens mantenen lligats en el sofriment existencial. I per tant seria despertar la ment. O sigui, ajuda a viure millor. Sí. A tu, Lluís, estic veient aquí al teu currículum que tu ets de la línia del mestre japonès Taisen Desimaru. Taisen Desimaru, sí. Quin nom. Vas rebre la transmissió del Dharma l'any 2016. Sí, de Roland Yonorek, sí. Això de la transmissió del Dharma, tu podries explicar el que és el Dharma? Que no és el karma, és el Dharma. Sí, el Dharma. Bé, el Dharma pròpiament és la realitat tal com és. I també és l'ensenyança del Buda, perquè el Buda el que va ensenyar és la realitat tal com és, llavors tota la seva ensenyança parla sobre com veure aquesta realitat tal com és. O sigui, el Dharma és la realitat. Sí, la realitat tal com és. No com la veiem a vegades amb els nostres filtres d'egoisme o amb els nostres filtres psicològics, sinó veure la nua realitat, la pura realitat. Clar, perquè el Dharma, tal com tu expliques, la realitat seria des que naixes fins que mors, aquella vida que tens, allò és la realitat. I tal com la bellugues és el karma, o no? Sí, va per aquí la cosa, sí. La karma és l'acció. Ho entengueu tothom, no? Sí. Escolteu, mirem posem la primera imatge del Lluís Nansén, del professor, del mestre Nansén. Mireu-lo aquí, ataviat. Això què? Sí, amb el quessa de color groc, que és la roba de Buda, la roba que porten els monjos des de l'època de Buda. Mira què veus aquí darrere. Això és la roba dels monjos. Sí, el mantell, que en aquest cas és de color groc, és una roba tradicional que ve des de l'època del Buda. Però és que si anem ara a l'imatge aquí, al plató d'ell, del mestre, veureu que també va vestit també una roba tradicional del Zen. Explica-la, què és? Bé, aquesta que porto, el rakusu aquest, de fet és un quessa, és com el mantell que acabem de veure de color groc. Aquest és un mantell en petit, i en aquest és el que utilitzem per fer la iniciació tant de monjo com de bodhisattva, i al darrere d'aquest rakusu, si l'aixeco una mica més, al darrere hi ha inscrit el nom que se'ns dona quan fem aquesta iniciació de bodhisattva o de monjo, i la data i algunes coses més. És com un document també a la vegada de la transmissió de la... I a la vegada portes aquí com un quimono, mig quimono negre. Sí, un samui, sí. Samui? Sí. Què és el samui? És una roba que utilitzem així per fer treball i també per fer vida social, O sigui, us ho poseu al centre, al temple. En el centre, sí. En el centre ens ho posem quan fem treball o quan fem reunions o així, quan fem, diríem, vida social. En canvi, per meditar utilitzem
el kimono i el kesa. Ara ho veurem. Passem a la següent imatge i veureu que el mestre també té una companya. Qui és? Bueno, em sembla que es diu Natàlia Keiko. Sí, Natàlia Keiko Barenys és la meva companya, ella també és mestra zen, i junts portem al centre que hi ha a Barcelona, el Centre Zen Canon. La Natàlia és llicenciada en Història de l'Art, no? Sí. Sí. I aquest centre, on el teniu, el Centre Canon? A la Gran Via de les Corts Catalanes de Barcelona, en el 665, que és al costat de la plaça Tetuan, cantonada amb el carrer Bailén, en un lloc molt cèntric i en un espai molt maco, perquè ens hem traslladat aquí des de l'estiu, encara no fa un any, però... Gran Via, Passeig Tetuan. Gran Via, Passeig Tetuan, sí. Sí, a prop del Passeig Sant Joan, a prop. Al costat mateix del Passeig Sant Joan. Molt bé, doncs escolteu, ara que hem vist els dos protagonistes, veig que no l'has portat a la Natàlia, ara anem a mostrar un primer vídeo d'ell on ens expliquen, o ens estan explicant, els beneficis del Zen. Endavant vídeo, si el posem. Encara que aquí no el sentim, estan parlant, sí, estan parlant. L'ideal és que tinguis un mestre que t'assessori. El que són aquests cops? He trobat molta autenticitat aquí. Que fem servir per cridar a la meditació. Més enllà de lo racional, més enllà de lo físic també. Com t'he dit abans, sembla que estigui al ventre de la meva mare. El maco de meditar és que és accessible a tothom. El Dojo Canon a Barcelona. És que just el que buscava l'he trobat. La vida m'ha portat. M'agrada meditar. Bé, escolteu, ja hem vist alguns membres, oi, del centre, que diu, el que buscava ho he trobat. Què buscava? La pau interior. Aquest que ho ha dit, sí, podria dir que ha trobat la pau interior. Hi ha una noia que ens estava dient això. Ara tenim una altra... Bé, ara el que voldríem, abans de passar a la següent imatge, tenim un altre vídeo que és el dia que van inaugurar el centre, no? El Centre Canon, que Canon és una deïtat. Aquí estem veient una de les imatges, però tenim un vídeo d'això, però tenim una altra imatge d'ells i ara m'explicaràs una pregunta. Per què esteu mirant cara a la paret? Per no distreure'ns. La concentració. Durant la meditació ens ajuda a mantenir la concentració. Si estiguéssim mirant-nos entre nosaltres, segurament ens distrauríem veient què fan els altres. I, en canvi, mirant de cara a la paret, podem mantenir el sentit de la vista actiu, però sense distraccions. O sigui, ulls oberts. Sí, semioberts. Deixem una escletxa perquè entri la llum i així mantenim el sentit obert. Perquè en realitat el primer mira la paret, però el segon ja mira l'esquena de l'altre. Bueno, sí, aquí no es veu bé, però mira entremig dels dos, però sí, miraria al terra, sí. O al terra. A veure si tenim un vídeo del dia de la inauguració d'aquest temple zen que té a Barcelona. Mira, aquí el tenim, veus? Aquest ets tu, el Lluís? Es veuen bé aquests vídeos. Digues, també? Es veuen bé. Es veu bé, sí, no? Molt bé, que no brindareu en cava. Bé, ja... Molt bé, això ja és... I a més música i tot. Escolta una cosa, això és el dia de la inauguració del temple. Sí. I quan sou?
Doncs 230, una cosa així. I les persones es van apuntant, com se n'assabenten? Feu promoció? Feu publicitat? Feu alguna cosa? Sí, doncs estem presents a les xarxes, a internet, i estem visibles i accessibles perquè les persones ens puguin venir a conèixer i a fer una introducció gratuïta. De fet, una de les maneres d'entrar és que els divendres fem una introducció gratuïta a la meditació i totes les persones que hi estan interessades ho poden sol·licitar i així conèixer la pràctica dintre del temple. Alguns ens preguntaran, i com ho podem sol·licitar si no tenim l'adreça e-mail? Seria, a l'adreça zencanon.org trobaríem... Espera, un moment. Zencanon tot seguit, amb K o en C? Amb K. Amb K de quilo. Z-E-N-K-A-N-N-O-R-G. O sigui, Zcanon tot seguit, Zencanon... Zencanon tot seguit. Arroba? No, .org. Jo dic per mirar primer la internet i allà trobaríem un formulari. Quasi és millor entrar a la web i llavors omplir un formulari per fer les introduccions. Zencanon.org. Amb l'HTTP davant. Sí, amb tot això davant, sí. HTTP davant. I adreça electrònica teniu? Sí, seria el mateix, seria info@zencanon.org. Vale, zencanon.org. Bé, nosaltres ara això ho posarem en pantalla. I si les persones interessades, ja sabeu, ho consulteu. Bé, ell ens deia Lluís, el mestre Lluís, tens un nom espiritual? Ja sé que et dius Lluís Nansen. Bueno, Nansen és el meu nom espiritual. Ah, Nansen, vale, Lluís, el mestre Nansen. Aleshores, ell diu que es donen a conèixer gent que va allà al centre i tal, però és que també surten al carrer, també sortiu al carrer i preneu al carrer. Veiem ara un vídeo que ens ha enviat ell, que es veu que esteu per la plaça de la Universitat de Barcelona, l'acampada dels jóvens. Mira quina acampada. Sí. Sí, vam fer una meditació durant l'acampada. Sí, com una roda solar, circular. I escolteu, això és al mig del carrer. No va passar res amb els urbanos, l'urbana? Bueno, estava tot tallat en aquest moment. Teniu permís? Quan hi havia l'acampada aquesta estava tot això tallat. Teniu permís per fer-ho, perquè si no aquí us atropellen, No se'ns va acudir demanar cap permís perquè no hi havia tràfic en aquest moment. Sí. I aquí, amb aquesta obra, amb aquesta acampada, hi havia persones que venien a preguntar què és el cent. No, la veritat és que nosaltres vam fer aquesta meditació al costat de l'acampada, però alguns es va afegir i alguns ho van mirar, però no vam fer tampoc cap... Tornant aquí a l'estudi, estic veient el que vosaltres expliqueu sobre el Zen, que fonamenteu la vostra ensenyança amb la meditació. És molt important. I, clar, amb la finalitat de crear una harmonització en la vostra vida quotidiana. És això o no? Sí. Ens basem en la meditació, és el camí. A través de la meditació podem veure en l'interior de nosaltres mateixos quina és la realitat de la nostra existència. I, a més, també treballem una sèrie d'actituds, que és tot el que envolta les activitats que fem al voltant de la meditació, ens ajuden a generar unes actituds de generositat, de compassió, d'altruisme, que junts amb aquesta pràctica de la meditació és el que ens ajuda a transformar la nostra vida, a transformar el karma que dèiem abans de la nostra vida. És difícil, el karma vagi a favor teu. Tothom parla del mal karma, però també hi ha bon karma. També hi ha bon karma, sí. Però un pot transformar-lo. El karma és una predisposició cap a unes certes accions, però està en la nostra mà també el transformar aquestes predisposicions. Del mal karma podríem dirigir-ho als polítics, que n'aprenguin, que vagin a aprendre un bon karma, que ho necessiteu, els polítics. Bé, ens estava explicant el mestre Nansen que ells fan acampades a la ciutat, encara de Barcelona i on sigui, però també ho fan a la natura. Tenim un altre vídeo aquí, un retiro que vau fer a la natura. A veure si el podem posar i el veiem. Això on és? A Lluçà. A Lluçà. Sí. Aquest és de Lluçà? Sí.
Sí, justament aquesta Setmana Santa anirem aquí en aquesta casa a fer un retir de 4 dies, que és també una de les activitats. Llavors aneu tots allà. Anem tots allà i durant aquests 4 dies estem fent meditació i totes les activitats amb atenció plena. O sigui, és com si estiguéssim en un monestir fent un retir complet. A veure, preguntes als telespectadors, que algú pregunta, i ha passat més vegades, quan un va fer un retiro d'aquests, què menja? Macrobiòtica? Naturisme? Mengem vegetarià, sí. Vegetarià? Sí. És un menjar vegetarià que ens fem nosaltres mateixos. No mengeu carn ni peix? Ni carn ni peix, i també vigilem amb les al·lèrgies alimentàries del gluten i aquestes coses per si n'hi ha, però no mengem ni carn ni peix, és una dieta vegetariana. Bé, clar, és que això algú ens ho pregunta perquè sempre passa igual, quan hi ha retiros, bueno, jo què menjaré? Sí, però fins i tot algú que estigui acostumat a menjar carn i peix per 3 o 4 dies no li farà cap mal. És més, serà un exercici de desintoxicació de l'organisme que ja necessitem. Sí, li anirà prou bé, sí. Sí, perquè els carnívors... Però és que és la civilització. És així, no podem fer-hi més. Des del començament de la humanitat, a menjar carn i foc. Bé, aleshores, continuant, mira, això... Què era allò de terra? Allò era un coixí que fem servir per la meditació, el tafo. Molt bé. Pel que veig és bastant pràctic, no?, de la filosofia aquesta. Sí. Perquè un cop esteu meditant, en què penseu? Bueno, doncs amb totes les coses que ens apareixen a la ment, tots els pensaments que podem tenir en la vida quotidiana també ens apareixen durant la meditació. Sí. Potser la diferència és que en la vida quotidiana tots aquests pensaments ens arrosseguen i ens condicionen, i en canvi durant la meditació tenim una actitud contemplativa i ens adonem de què és el que estem pensant, i ens adonem de quins impulsos tenim, quines emocions, quins desitjos, que a vegades això ens passa desapercebut, simplement ens apareixen i ens arrosseguen i abans que ens n'hem adonat ja hem fet alguna cosa que no voldríem. I, en canvi, des de la meditació ens podem adonar de tot el que ens passa, de tot el que pensem. És justament aquest l'objectiu de la meditació, el contemplar, observar-nos a nosaltres mateixos fins a arribar a veure quina és la naturalesa de la nostra ment. La veritat, mestre Nansen, és que és difícil meditar perquè la ment se'n va. Sí, però tot i que la ment se'n vagi... Aquest exercici i pràctica, això és com un esportista. Si t'entrenes... És un entrenament, però el fet que la ment se'n vagi, diríem que l'entrenament de la meditació és sempre que la ment se'n va tornar un altre cop a fixar l'atenció... Un punt negre, un punt blanc, un punt... Ho fixem en l'equilibri de la postura del cos, és a dir, ho fixem en la postura del cos, per tant, en la consciència del cos, i ho fixem en la respiració, en sentir la inspiració i l'expiració. Al portar l'atenció cap a la consciència del cos i la respiració, el que estem fent és tornar l'atenció cap al moment present de la nostra existència. De manera que ha aparegut un pensament, potser de cop ens hem preocupat perquè hem de fer una declaració de renda, d'uns impostos que hem de pagar, i això ens ha provocat unes emocions, i llavors el que fem nosaltres és portar aquesta atenció cap al cos i la respiració, de manera que aleshores relacionem aquests pensaments i aquestes emocions amb la nostra existència, i li donem una amplitud de consciència. Respiració, és a dir, diafragmàtica abdominal? Diafragmàtica abdominal, sí. Això relaxa molt, Sí, això relaxa molt. Però molt, I el treure l'aire al revés. Diafragma, abdomen, diafragma. Pel nas o per la boca, per on? Pel nas. Molt bé. Escolteu, el mestre ens està ensenyant, Potser que ens féssim tots el Zen. Veiem un altre vídeo que ens ha facilitat, que aquest és una altra concentració, plovent, a la plaça Universitat, deu ser del mateix dia, una altra, mira, atenció plena. És plaça Universitat? Sí, aquest és plaça Universitat, també, és un altre dia. Aquí... Això és el gong. Sí, és una campaneta, sí. Aquí... Posició flor de loto. La posició, sí, és aquesta, la posició de loto, sí, amb les cames creuades i l'esquena dreta, és la postura de meditació.
És la postura. Si no podem fer aquest loto, diríem, perfecte, doncs podem fer una aproximació. Sí que tractem d'aproximar-nos a aquesta posició, en el Zen treballem molt l'aproximar-nos a aquesta posició al màxim, perquè si ens aproximem a aquesta posició, això té una influència en la ment molt... La posició, sí? Sí, la posició del cos. El mantenir-nos immòbils en aquesta posició del cos té una influència en la nostra ment, en tots sentits. D'una banda, les cames també, la posició... i d'augmentar la concentració. I les cames, si pot ser en la posició de lotus, millor, si no mig lotus... Hi ha diferents maneres d'aproximar-s'hi, que això és el que ensenyem nosaltres, precisament. Però vull dir, afecta la posició del loto? Sí, afecta. Ens dona una concentració serena, el que en diem samadhi, que és una concentració serena autosostinguda. Justament a l'estar asseguts d'aquesta manera es genera molt ràpidament i molt intensament aquesta concentració, que és la base de la meditació. Bé, escolteu, tornant al mestre Nansen, abans he sentit en un dels vídeos, diu, he aconseguit tot el que volia. Els objectius de la gent que va al teu centre, què són, espirituals o objectius materials? Guanyar calés, viure millor, o simplement espiritual, assolir la pau, la tranquil·litat? M'ho diries? Jo diria que sobretot és espiritual, sí que també hi poden haver el desig de lliurar-se de l'ansietat o d'una depressió. Moixes i tal. O sigui, un dels motius pot ser alliberar-se del sofriment existencial en la forma que pot tenir d'ansietat, d'estrès, de depressió, i això, de fet, és una motivació espiritual en si mateixa, encara que això ens representa buscar un benestar i una salut mental. Això, de fet, ja és una base de búsqueda espiritual, perquè és alliberar-se del sofriment existencial, i després poden haver-hi motivacions també més... Tu saps si hi ha motivacions materials? Motivacions prosaiques, t'ho diuen o no? De guanyar més diners o coses així? No. No, poden haver motivacions de salut. Motivacions de salut, sí, però més aviat motivacions d'aquest tipus de salut, de lliurar-nos del sofriment mental. És que saps per què et dic això, Nansen? Sí. Jo he recorregut mig món, sempre en llocs esotèrics i filosòfics i tal, i he estat a la tumba de Merlin, a la Bretanya francesa, he estat diverses vegades, i també he estat al mur de les Lamentacions de Jerusalem. I entre pedra i pedra, a Jerusalem, al mur, i al menhir, que ja és la tumba del mag, del Merlí, hi ha esquerdes, i va la gent, i posa desitjos. Clar, els periodistes són l'hòstia. Jo alguns els he mirat. I em va defraudar perquè demanen que els hi toqui la loteria. Tu creus que el mag Merlí o a Jehovà, allà a Jerusalem, li has de demanar que et toqui la Bonoloto? Com ho veus, això? No és prosaic? Això és molt prosaic, sí. Tu et passa això? Als vostres no us passa? No ens passa això, no. A més, diríem com que tampoc ho oferim, no? No oferim pas cap benefici material en aquesta pràctica. Quan algú ve a interessar-se per aquesta pràctica, no li oferim cap benefici material. Sí que el benefici que pot trobar és d'aquest, d'alliberar-se del sofriment existencial, que això és un benefici de salut, podríem dir, però a part d'això, de benefici material, no n'oferim cap, perquè no... Bé, ho deia perquè jo m'hi he trobat, i també m'he quedat molt sorprès que llocs tan espirituals, com allà que es peguen el cop al cap, al mur de les Lamentacions, sense entrar per preguntar-se de què es lamenten. I vaig preguntar, i per què feu aquest moviment? Diu, és que així agafem impuls per comunicar-se amb Déu. En fi, són costums, no? Pensa que els catòlics es passen el dia mirant al cel, els maometans mirant a terra, l'altre a la paret, cada un té el seu costum. Bé, veig que tenim un altre vídeo, el tenim aquí, a Lluçà, em sembla que és a Lluçà,
una trobada de meditació. El podem posar, aquest vídeo? Sí, mira, sí. És igual que l'altre? Bueno, més o menys, no? Sí, és la mateixa casa, sí, i... A Lluçà. Sí, però aquí en sou molts, eh? Una meditació a Lluçà. Sí, ens apleguem uns quants a... Estic veient que teniu altar. Què feu a l'altar? En l'altar hi posem el Buda i uns bodhisattvas. En l'altar el que hi fem és, d'una banda, oferir encens, fem un ritual al voltant de l'altar. Aquesta figura del Buda ens recorda la nostra naturalesa original, ens recorda que nosaltres també som Budes i podem despertar aquesta naturalesa del Buda. A mi m'agrada el Buda perquè el Buda és l'únic profeta que no diu que és Déu, ni és fill de Déu, perquè els altres tots són enviats de Déu, representants de Déu, o és el propi Déu, o l'encarnació. Els altres això no, Buda no. Sí, la veritat és que el Buda i el budisme té un origen diferent del que podríem dir d'altres religions. Comença dintre de l'Índia com una de les corrents que no són les oficials. A l'Índia hi ha les corrents bramàniques, que són les oficials, les que estan al costat de l'Estat en aquell moment, i en canvi hi ha unes corrents paral·leles que són les xaramàniques, que són de buscadors de la veritat, que viuen en comunitats i busquen la veritat desvinculats de l'Estat. I el budisme, el Buda, sorgeix d'aquestes corrents, i per tant és com una religió que ha sorgit d'una... Sí, perquè Buda és anterior a Jesús, eh? Sí, uns 500 anys. 500 anys anterior, eh? I a l'islamisme hi ha tot. I l'home era ric, ho sabies, no? Sí, era un príncep i va deixar tota la possibilitat de fer-se el rei, de ser el rei després, ho va deixar tot per buscar una solució a aquest problema del sofriment, de la vida i la mort, que veia amb els seus altres congèneres i volia... Que evident, a pesar del temps que ha passat, pels altres, sí. No s'ha trobat aquesta solució. Bueno, ell sí que la troba, aquesta solució, i és el que ensenya, justament. Sí, sí, però... El que ens ensenya és la manera de com alliberar-nos d'aquest cercle de sofriment. I, home, hi ha milions de budistes, eh? Milions de budistes. Bé, aleshores, aquí continuem amb el que ens està dient el mestre Nansen, que ens ha portat molt bon material, ojalà tothom en portés. Tenim aquí un altre vídeo que ensenya la meditació de cada dia. La podem posar? Mediteu en català o en castellà? Bueno, cadascú, com que meditem en silenci, cadascú fa el seu idioma. Però veig que els vídeos són en català. Sí, però l'ensenyança la donem en català. Tota l'ensenyança del centre és en català. Ara aquest arriba allà al centre, agafa el seu quimono, que no sé com es diu. Això són quimonos, sí. Un quimono. Se'l posa per fer el ritual o la cerimònia. Sí, i per fer la meditació. Per fer la meditació ens posem una roba específica per fer la meditació, que això també ens ajuda a situar-nos en el moment de la meditació. Que és sempre negra. Sí, això és una tradició del zen, el vestit negre, sí, el quimono negre. Ja ho està explicant. Són bonics aquests vídeos, eh? Meditar cada dia és meditar amb els altres. La música la feu vosaltres? Aquesta sí. Meditar cada dia és nedar en l'oceà del despertar. Mira el Buda. Espelmes blanques. Sí. Meditar cada dia és despertar amb l'univers sencer. Puresa. Símbol de puresa. Que bonic és aquest vídeo. Hem de felicitar el que l'ha fet. Aquest està molt bé, també, aquest vídeo. Que ho fa un professional. Aquests els hem fet nosaltres, però entre voluntaris, sí. Entre els voluntaris sempre hi ha algun professional, però estan fets per nosaltres, que encara... Bé, doncs escolteu, ara volíem dir el següent abans d'entrar sobre els llibres, perquè el mestre Nansen també és escriptor. I ara parlarem d'aquests llibres, els podem ja ensenyar, els mostrem en pantalla.
A veure si mostrem els vídeos del plano, que ara en parlarem. Però abans de parlar d'aquests vídeos, voldria passar un últim vídeo on en persona dones les instruccions, no? A veure si passem el següent vídeo, mira-les. Anem a veure ara una visió general de la postura de meditació. En primer lloc, haurem d'utilitzar un zafo, un coixí de meditació, si possible farcit de miraguano natural. El primer punt important de la postura és que els genolls estiguin sobre el terra. Això vol dir que estirem bé la cama, el peu està també estirat, la planta del peu mira cap amunt, el taló està centrat a la vertical del melic i tocant el zafo. Aquesta zona d'aquí està en contacte amb l'esterilla, el tabutó. Si no arribem, el que podem fer és posar un coixí, perquè el genoll no estigui en l'aire. Després posarem l'altra cama, hi ha diverses opcions. L'opció més fàcil és posar els dos peus sobre el terra. I aquí també l'altre genoll estigui sobre el terra. Aquest és el primer punt important. En el cas que no ens arribi els genolls al terra, ens podem posar alguns coixins o alguna peça de roba perquè els genolls quedin suportats i no estiguin en l'aire. Sempre que fem això, hem de tenir cura que no quedin més amunt de la pelvis. Si és així, haurem d'augmentar l'alçada del zafo. Però el que sí que és important és que no ens han de quedar els genolls aixecats, perquè així és molt difícil de respirar correctament. Així, una primera postura seria amb els dos peus paral·lels sobre el terra, amb un petit decalatge, com veieu, entre els talons. Una postura una mica més forta seria posar aquest peu just a darrere del taló, d'aquesta zona de l'altre peu. Bé. En un lloc on trobarem que... Per no donar tota la classe, podem ja canviar perquè no donem tota la classe de 100, no? Algú vol practicar allà. Podem venir a aquesta introducció gratuïta i... Bé, ha estat ben filmat això, ben gravat, vull dir. I bé, el mestre resulta que també escriu, a més de fer vídeos, que estan molt ben fets, també escriu. Ara ja els tornem a mostrar, els vídeos, a veure si els mostrem. Els vídeos, els llibres, perdó. Mireu, el primer, el de l'esquerra, no? El primer va ser meditació zen, sí. Què expliques aquí? Aquí explico d'on ve la meditació, com fer la meditació, i després hi ha tot d'històries que ens ajuden a entendre-la des de diferents punts de vista. Hi ha alguns articles amb una orientació científica per entendre la meditació des del punt de vista de la ciència i d'altres articles que són més tradicionals, a partir de contes o d'històries del zen, de manera que des de totes les bandes podem entendre què és la meditació zen i començar a practicar-la. Després tens el segon, mindfulness. Mindfulness zen, sí, la consciència de l'ara. Aquest segon llibre és una aplicació de mindfulness des de la nostra tradició. En el zen és molt important el que en diem ser un amb l'acció, és a dir, estar concentrat en el que estem fent i posant tota l'atenció i consciència en el que estem fent en cada moment. I en aquest llibre donem una orientació també a partir del mateix, des d'una orientació primer científica sobre la psicologia del jo i després també des de històries zen tradicionals per poder-ho entendre i aplicar a la vida quotidiana. Vas fer un tercer, el Dharma Zen, que és un full de la joia, em sembla que és... L'ull de la joiosa revelació. Si és que no ho llegeixo bé, joiosa revelació. El Dharma Zen recull, a més, la filosofia del zen. Cada un dels capítols són textos
ja poden ser textos del Dogen, que és un dels mestres japonesos de la nostra tradició, com textos del Buda o d'altres, i comentats per nosaltres. De fet, la base d'aquests 3 llibres són els cursos que donem en el centre. El curs de meditació zen ha donat peu a aquest llibre de meditació zen, el curs de mindfulness ha donat peu a aquest llibre, i després fem els tallers Dharma, que són els que han donat peu tant al llibre de Dharma Zen, també com en el Zen Mediterrani. Dintre del Zen Mediterrani, que és el 4 llibre, és el més recent... Aquí no es veu bé, però el posem dret. A Zen Mediterrani hem recollit també aquests tallers Dharma que impartim en el centre i on hem fet una traducció cultural del que és el Zen, perquè a partir dels textos antics un pot fer una traducció literal, en el nostre cas podem fer-ho des de l'anglès, de diferents versions de l'anglès podem traduir al català, per tenir una versió en català, però per entendre-ho, perquè una persona d'avui en dia pugui entendre bé aquests textos, és necessari també fer una traducció cultural, i significa que al final partim de que estem fent una pràctica, com deia, una pràctica de meditació, més unes actituds generades que són iguals que la que es feien fa diversos segles, i aleshores tractem de portar-ho directament a aquesta pràctica que estem fent, és a dir, d'explicar aquesta pràctica amb les paraules d'avui. I aquí és on es fa el que significa aquesta traducció cultural. És com que portem el text ja directament a l'aplicació pràctica, sense quedar-nos només amb, a vegades, les traduccions literals, a vegades són molt difícils d'entendre, semblen coses molt esotèriques que no s'entenen, i en canvi, quan un parteix de la pràctica i aleshores allò ho tradueix a la pràctica que estem fent amb les paraules que utilitzem avui, aleshores, clar, aquests textos es poden entendre per qualsevol persona que s'estigui introduint, no cal ser un erudit per entendre aquests textos del Buda. Tenim fotografies, tenim imatges dels llibres. Ara posem la següent imatge ja a tota pantalla d'un dels llibres escrit per ell. A veure, aquesta, el rèflex de lluna a l'aigua, no? Rèflex de lluna a l'aigua. Filosofia? Aquests altres, aquesta sèrie d'ensenyances zen a Lluçà, que mostres al 4 llibre, és a dir, aquesta és una sèrie de 4 llibres que són el recull de les ensenyances que dono en els retirs de Lluçà. I els hem recollit en 4 llibres, en aquest cas són 4 llibres autoeditats per nosaltres, però que també es poden trobar en el centre. I el text, reflexa de lluna a l'aigua? Realment és una cosa metafòrica. Sí, és una metàfora. El reflex de lluna en l'aigua és una metàfora que es fa servir de com la nostra naturalesa original, la nostra naturalesa de Buda, es reflexa en la nostra ment. I és aquesta metàfora. A veure, tenim una altra imatge d'un altre llibre, La meditació zen, l'art de simplement ser. De simplement ser, sí. És un art, no? És un art. I a més ben editat, per Viena. Sí, aquests 4 que acabem de veure, estan editats per Viena. Són bons, els de Viena, ho fan molt bé, vull dir. Sí, fan una... I aquí ensenyes la meditació com a art. Sí, és que la meditació és un art. La meditació zen, al final, és l'art de simplement ser, perquè ens asseiem a meditar i, com dèiem, ens van passant els pensaments i les emocions que tenim, i sense identificar-nos amb això, sense deixar-nos arrossegar. I, per tant, al final, l'art és com saber estar, simplement ser, i simplement ser. Simplement existir. Simplement existir, sí. A veure, la següent imatge, el mindfulness. El mindfulness zen, la consciència de l'ara, és aquest que també hem explicat, que es basa en el curs de mindfulness que fem en el centre, i aquest és més per una aplicació a la vida quotidiana. Perquè el mindfulness en versió catalana, la traducció quina és? Atenció plena. Atenció plena. Atenció plena al zen.
Atenció plena, zen, sí. Molt bé. I tenim una altra imatge, a veure, al Mediterrani. El zen mediterrani, el despertar universal. El mar. El mar. Hem posat... Per què has posat el mar? Per què he posat el mar? Doncs la veritat és que he posat el mar perquè té una relació amb el mar... I amb la vida. I amb la vida, no? Pot veure l'aigua. Però diríem que, especialment amb el mar Mediterrani, m'agrada sempre que puc d'anar a nedar al mar. Nades al mar? Vaig a nedar al mar, sí, fins i tot a l'hivern també. També? Sí, també. On ho fas? A la platja del Bogatell, a Barcelona. Ara està neta. Està neta, sí. Hi ha dies que depèn de com va el vent, no? Però en general la platja, l'aigua està neta. Et va bé el mar? Et va bé a nedar? Sí, equilibra, tranquil·litza? Sí, és una experiència fantàstica. Després de la meditació zen, el nedar en el mar és una activitat que t'omple. Bé, tenim ara una altra imatge, que ja seria l'última, que és el mateix, Zen Mediterrani, el despertar universal. O sigui, tu vols dir que el zen és el despertar universal o el fet que sigui el mar? És el zen, el despertar universal. En el que parlo en el primer capítol d'aquest llibre és basant-me en unes teories de Ken Wilber sobre el desenvolupament de la consciència, que hi ha un estudi sobre com la consciència de la humanitat s'ha anat evolucionant al llarg dels anys d'història de la humanitat, doncs que això condueix cap a una nova consciència, diríem, és el que proposen aquests estudis. I en això, en aquest capítol, el meu assaig és de proposar o de suggerir que el mètode que ens pot conduir tots cap a aquesta consciència universal de la humanitat és la pràctica del zen, perquè és una pràctica universal i perquè permet fer aquesta regulació interior. En canvi, amb el títol aquest que estàs parlant de la Mediterrània, parles de les pràctiques del budisme, evidentment, però aquí interactuen amb la cultura catalana, amb la cultura mediterrània. Justament. El zen mediterrani, el que he volgut amb aquest nom, tot i que la veritat és que la idea em va venir quan em dirigia cap a la platja per anar a nedar. No nedant, sinó dirigint-te. Exacte, anava pensant en el mar i dic a veure quin títol podria posar al llibre i vaig pensar al mar. Però la veritat és que llavors vaig trobar que sí, que s'esqueia molt bé, perquè com que en aquest llibre el que estic fent és aquesta traducció cultural del zen aquest oriental a la nostra cultura catalana, i que és una cultura catalana que està justament a la vora d'aquesta costa est mediterrània i de les illes, trobava que la que definia millor aquest àmbit d'aquesta traducció cultural de la cultura catalana era aquest zen mediterrani. Molt bé, veu que bé s'explica el mestre Nansen. Bé, doncs acabem aquesta entrevista amb una imatge, posem una imatge d'ell, aquella primera, que es ve amb el seu ataviat, amb el seu vestit, la imatge número 1, mira'l, aquí estàs, és el traje de luxe, trajo de luxe, no? Això és el Kesser, sí. El Kesser. El Kesser. És el Kesser en quin idioma? En japonès. Japonès. En català seria el mantell. Però és curiós, perquè el Buda no era japonès. No, el Buda era hindú i després el budisme es va estendre a l'Índia i de l'Índia va passar, una branca va passar al Tibet i una branca va anar a la Xina, que és de la nostra tradició, és d'aquesta branca, que va anar a la Xina entrant per Hong Kong, precisament, i d'allà durant diversos segles, després des del segle VI al XII va estar a la Xina i des d'allà el mestre Dogen ho va portar de la Xina al Japó i fins al Deshimaru, que és el mestre japonès que ara farà uns 50 anys, va portar del Japó a Europa, que és on ho hem après nosaltres, sobretot a França, on van fundar un temple. Molt bé, doncs escolta, Lluís, encén el mestre Nansen, aquella és la teva càmera, si vols dir les últimes paraules
des de la perspectiva del CEN, fent una crida? Simplement el que ja hem dit, que el Zen al final és una cosa molt viscuda, molt experiencial, i la millor manera d'entendre el Zen és venint a fer una meditació com les que oferim tots els divendres, i per tant us convido a tots els que vulgueu conèixer el Zen a venir a provar la meditació Zen amb nosaltres. Digues l'adreça. La Gran Via de les Corts Catalanes, 665, i l'adreça de la web és zencanon.org, si ho podem posar escrit en un subtítol. Ho posarem. Molt bé. Lluís, moltes gràcies per haver-nos iniciat amb aquesta filosofia, aquesta religió. I moltes gràcies a tu per totes les preguntes que has anat fent. Difusió. Aquest és un programa de difusió cultural, però de cultura heterodoxa. Vull dir, de coses que normalment no se'n parlen o que no estan ben acceptades a nivell majoritari, m'entens? D'antropologia, llegendes, tradicions, tot això. I el Zen forma part de la cultura, evidentment. No es pot tancar el Zen. Moltes gràcies, escolta, i que Buda ens protegeixi tots. Gràcies. Bona nit, Lluís, mestre en Zen. Bona nit. Si coneixeu algun enigma o misteri per descobrir, si us interessen els mètodes d'autoajuda, si desitgeu que donem a conèixer nous llocs màgics, temes, personatges o noves teràpies alternatives, feu-nos-ho saber. Escriviu-nos a misteris@darbó.org. Aquí ha acabat el programa d'avui, per tant ja podem deixar l'escaleta a terra perquè ja hem acabat, i us diem que la propera setmana teniu una cita amb nosaltres, ja ho sabeu, amb aquest canal. És l'únic que es fa un programa de misteris al mateix dia, a la mateixa hora, on teniu aquesta cita amb el món ocult, un món que ens rodeja però que existeix, que és el que tractem amb aquest programa. Mentrestant us desitjo bones i màgiques nits. Misteris amb Sebastià Darbó.